Hola, què tal? Com esteu? Benvinguts en aquest Som-hi d'estiu, un programa refrescant, diferent, en el que passaran moltíssimes coses noves, entrevistes, seccions, cuina saludable, moltes coses sense deixar de trepitjar el nostre territori, però les circumstàncies ens faran quedar-nos una mica més en aquest plató. Esperem que aquesta també sigui casa vostra aquest estiu. Així doncs, comencem. Som-hi! Una aixada, un mocador de monitor i uns xumets són les pistes que ens deixa aquest convidat que ara mateix tindrem amb nosaltres. I és que cada setmana us presentarem els nostres convidats d'aquesta manera, a través de tres objectes que ells s'emportarien en una illa deserta. I avui, fins aquí, doncs d'origen pagès, monitor i pare de família, s'ha tret l'uniforme i ha vingut a passar-s'ho, esperem que molt bé, el president del Port, Josep Maria Cruzet. Molt bones. Moltes gràcies per convidar-nos, aquí estem. No sé si fas vacances, perquè ja ha començat l'estiu. La feina del Port para? No, el Port no para mai, 24 hores, 365 dies a l'any, els dies que fa bon temps, que fa mal temps, sempre funcionant, i per tant de vacances les fem molt entre cometes. Només d'aconseguir unes estones de poder deixar el mòbil i no estar pendent de l'aparell, doncs gairebé ja són vacances. Explica'm una mica aquests objectes que has triat, que entenc que tenen un valor sentimental especial. Doncs, si ho féssim per ordre cronològic, el primer gairebé seria aquesta aixada, que nosaltres aniríem xapolina, d'aixada petita, que ja era del meu pare i que de petit també la feia servir jo, i de fet encara la fem servir per sembrar aquest cop d'aixada i de posar-hi les llavors dintre. Representa una mica aquest trasbàs de generació en generació del sentiment d'estima a la terra, de fer de pagès, i que doncs els pares ensenyem als fills aquesta estima. El foulard, doncs, perquè ha marcat una època important de la meva vida. Des de 15 anys que vaig començar a fer de monitor, després d'anar-hi com a nen amb un esplai, doncs, durant un bon grapat d'anys, la responsabilitat d'endur-te d'activitat, doncs, allò que té més preuat una família, que és els seus fills, i que te'ls deixen, doncs, per anar de colònies o per anar a caps de setmana, i que, per tant, doncs, el que implica de formació pels monitors. I els dos xumets, perquè és el projecte vital que compartim amb la meva dona, que són els dos fills que tenim i que, bueno, són els que ens donen la il·lusió de la vida. Entenc que has passat gran part d'aquest confinament amb ells. Com ha anat aquesta clausura? El Port s'ha aturat durant aquests mesos de, doncs, això, que ens ha tocat quedar-nos a casa? Mira, el Port no s'ha aturat. Fixa't que, per exemple, pel Port hi entren els cereals que donen de menjar a més de 100 milions d'animals que estan en granges a l'interior, a la part nord de la península Ibèrica. Per tant, és una infraestructura que no pot parar en cap moment. I nosaltres hem estat, doncs, els que hem pogut, confinats a casa, treballant des de casa i convivint amb la família. El treball no presencial, doncs, té grans actius i és una de les coses que segurament han arribat per quedar-se, però també ens queda aprendre molt de combinar aquesta, en el mateix espai, sovint en el mateix horari, la vida familiar amb la vida professional. Clar, tu ara ets president del Port, has estat també alcalde de Riudoms, no? Llueixes samarreta també. Després parlarem de com hem hagut de modificar una mica les festes majors dels diferents pobles, però sí que és veritat que originàriament tu has estudiat enginyeria química. No sé si va ser primer l'enginyeria química i després han vingut les altres professions, si t'ha servit realment aquesta professió, aquesta formació que vas tenir, doncs, per les diferents tasques que has anat realitzant. Jo crec que té vessants diferents. La part de dedicar-se al món municipal és una part més vocacional. Jo m'atreviria a dir que és la continuació de dedicar temps en una entitat que treballa doncs, pel teu poble, no? I quan entres en el món municipal no deixes de fer el mateix, que és dedicar, doncs, gairebé les 24 hores del dia a l'interès general.
En la part que estic ara de gestió del Port de Tarragona, doncs sí que hi ha una vinculació directa a la formació, a l'enginyeria química, perquè de fet un dels tràfics importants que passen pel Port de Tarragona són tots aquells que tenen a veure amb l'important sector petroquímic que tenim a Tarragona i que per tant doncs, hi ha una relació directa en allò que fem en el dia a dia i allò que havia estudiat doncs, a la Universitat Rovira i Virgili d'Enginyeria Química. Canviaries d'ensenyament ara? És a dir, si poguessis estudiar una altra cosa, no? Veient les diferents tasques que has anat desenvolupant, triaries una altra cosa? Segurament no. El que sí que faria o que m'agradaria fer si tingués temps compaginar ara o completar aquesta formació amb alguna altra cosa doncs, diferent, més de la part doncs, humana, d'història o d'alguna qüestió que tingui poc a veure amb una enginyeria. No? Clar, entenc que el que sí que t'ha servit segurament és aquesta tasca de monitor, no? de relacionar-te, de fer equip, de fer grup, però espera no m'ho expliquis perquè tinc una petita sorpresa de la teva època de monitor, que ara la veurem. Ai, mare. Doncs jo, Josep Maria, el conec des de fa més de 30 anys, des del primer record que tinc, que és el jugant al pati de l'escola, a l'actualitat. I possiblement els moments més especials que tinc de record són els moments viscuts com a colla d'amics, a nivell més personal, i també com a monitors i responsables en l'etapa en què vam estar a l'espai del Casal Riudomenc. Precisament en aquesta època em venen al cap un munt d'anècdotes, com poden ser que ell sempre anava amb la guitarra al davant, cantant cançons doncs, com pot ser La vella xiruca, o Si vols aigua ben fresca, o cançons versionades del seu grup preferit, que eren els Pets, o la imaginació i creativitat que hi posava per preparar les ballades, sobretot les ballades de terror del grup de grans. El grup de grans el pressionava perquè sempre tinguessin més ensurs cada any, any rere any, i us asseguro que ell cada any es superava i posava unes nits de terror on els grans s'espantaven i gaudien, la veritat és que d'allò més. Una abraçada. La coneixes, no? Entenc. Molt, molt. Hem compartit, compartim no només amistat, sinó que els anys de l'Esplai havíem estat doncs, junts al capdavant de l'entitat i, per tant, compartim grans moments i moments també de patiment, perquè amb una entitat amb nens doncs, també... Ens ha explicat coses que potser no coneixíem, i és que la creativitat, t'agrada muntar històries de terror... Jo crec que tot té un punt a veure. No? Jo portava el folar perquè als anys d'Esplai un acaba desenvolupant aquella habilitat d'intentar relacionar-te emocionalment amb tothom, amb els nens que són extrovertits i en els que no ho són, els que els agrada treballar junts o sols. No? I en certa manera jo sempre he explicat que això ha estat fonamental per mi per després dels meus anys doncs, a l'Ajuntament o ara en el Port de Tarragona, perquè en definitiva quan som grans tenim les actituds anàlogues o similars a les que tenim quan som petits i que s'observen amb els nens. I aquest desenvolupament de la part emocional doncs, és la que després doncs, un l'acompanya. I dintre de les emocions, doncs, la por és una d'elles i una de les més difícils. Perquè... De gestionar i de treballar. De fet, aquests mesos se n'ha parlat molt de la por. Perquè amb els nens, si algú són extremadament crítics i transparents. O sigui, si tu els hi fas una vetllada de por i no els hi fa por, no tenen cap problema per enriure-se'n i dir que no els hi ha agradat. I en canvi, si els hi agrada, doncs també t'ho diuen. I havíem passat grans moments, doncs, com deia la Cristina, doncs, preparant vetllades perquè ja ens ho demanaven i ja dèiem, bueno, enguany, a veure què ho fareu, i gestionant una mica els sentiments i les emocions. I el poble se't recorda una mica per aquestes nits de terror que organitzaves o no? Jo, el treball era en equip. La Cristina diu que era una de les coses que a mi m'agradava preparar i és cert, m'ho passava bé, però després el treball i el retorn cap als nens el feien l'equip de monitors en conjunt i, per tant, el mèrit i el record és de tots. Clar, tu que ets una persona també molt vinculada als pobles, que has estat també alcalde, com vius aquests moments d'ara de festes majors, no? Et veig amb la samarreta doncs, de la festa major, precisament de Sant Jaume, que segurament enguany no es podrà realitzar. Què passarà? Jo crec que estem vivint moments que encara ara no som conscients de l'excepcionalitat emocional que tenen.
Si alguna cosa s'havia anat repetint al llarg dels segles, m'atreviria a dir, eren les festes majors als pobles, aquell moment d'esbarjo i de deixar durant unes hores la dura feina diària. I en canvi, enguany, no hi haurà festes majors en molts dels llocs, i d'aquí també que vingués amb aquesta samarreta que habitualment ens posem, doncs portar-la també avui en reconeixement a tota la gent que durant l'any han estat preparant la festa major, no només la de Riudoms, sinó la de tots els pobles i ciutats, i que malauradament han vist com, per raons lògiques de prudència, aquest any no ens faran. De fet, aquí a Tarragona, d'aquí molt poc, al costat del port, és festa, no? Si no vaig equivocada, el mateix dijous, d'aquí dos dies, tenim una celebració important. Que serà diferent de cada any. La celebració del Verge del Carme pel Serrallo és una cosa excepcional, que es viu amb una emoció i un sentiment excepcional. I enguany serà molt diferent, reduïda a la mínima expressió, respectant totes les mesures de seguretat i salut, però d'una manera molt diferent allò que estàvem acostumats a viure cada any en el Serrallo. Ara, això sí, mirant amb il·lusió el futur per poder-ho recuperar l'any vinent. Segur que ho podrem recuperar aviat, que és el que tenim ganes tots, també. Però una última cosa, i és que ets una persona molt activa a les xarxes. No sé quin estàs més enganxat, si ets de Twitter, d'Instagram, de Facebook... De Twitter. Twitter, eh? Sí, sí. En segueixo diverses, però Twitter és on m'hi sento més còmode, perquè ajuda molt a interpretar el món en què vivim. Twitter t'ensenya el millor i el pitjor de la condició humana i és un bon lloc per interpretar què estem vivint. En segueixes alguna de cuina? En segueixo algunes de cuina, sí. Doncs mira, ara el que farem és que ens mourem i anirem a cuinar perquè arriba l'estiu i hem de fer coses fresques i saludables. Doncs va, som-hi. Som-hi. És el moment d'embrutar-se les mans. El Josep Maria ens ha confessat que és cuinetes, per tant, ara serà el moment que ens ho demostri. Però aquests mesos que hem estat tancats, segurament no hem menjat del tot bé i és per això que cada setmana tindrem aquí el Som-hi d'estiu l'Alba Saura, nutricionista de Mossegades de Salut, que ens ensenya alguna recepta que ens faci menjar una mica millor. Què tal, Alba? Molt bé. Què farem avui? Avui farem un gazpacho de síndria, així ve de temporada d'estiu, i com que tenim el Josep Maria del Port, doncs fiquem una mica de mar amb uns seitonets. Estupendo, va, mana'ns feines, què hem de fer? Doncs vinga, comencem, si vols, vas preparant el gazpacho tu, vas tallant els tomàquets, si vols. Quantes en fem? Unes sis, poder. N'has fet mai de gazpacho? Sí, sí, en fem moltíssim. De fet, producte de casa... I de síndria també? Has innovat o encara no? No tant amb síndria. Doncs mira, avui n'aprendrem. Innovació, tu això ho podràs després fer a casa, no? Alba, entenc que això va molt bé, no?, a l'estiu. Sí, sí, tant la tomaca com la síndria són uns aliments que porten molta aigua, per tant, són molt refrescants. Amb aquesta calor que està fent aquests dies, doncs... És genial, no? Per exemple, imaginem que hi ha algú que no li agrada el pebrot. Podríem variar amb ingredients? Sí, sí. És que, bueno, de fet, aquest gazpacho, el gazpacho és andalús, no? La recepta andalusa és, vull dir, no és ni molt menys com aquesta. Vull dir que cadascú al seu gust. És totalment lliure, eh? Podem posar allò que ens agradi, sempre que sigui una mica aliments aquosos, necessiten que tinguin més aigua? Sí, bueno, per donar que quedi més líquid i així, sí, sí, sí. I això podria ser un plat sol, un plat únic? Bueno, potser quedaríem una mica curts. Hauríem d'acompanyar alguna coseta més, eh? Un primer plat, però d'estiu més que suficient. Com vas? Josep Maria. Doncs mira, anant netejant... Molt bé. O tallant les tomaques i traient-hi una miqueta la part d'aquest damunt. Què és el que t'agrada més cuinar? A veure, que has dit que eres cuinetes... Mira, el que m'agrada molt és l'arròs de bolets. Ah, mira. Sobretot amb la variant de risotto. Ah. Una mica de formatge parmesà i, bueno, permet una mica allò que vas recollint en la temporada de bolets i ho poses al congelador, doncs després anar-ho traient durant l'any per fer-ne l'arròs. Això que està de moda ara, Alba, el batch cooking, no? Cuinar un dia i anar-ho traient a poc a poc, no? Sí, és l'ideal, això que... És saludable, això que ens ha dit, aquest arròs de bolets? Bueno, sí. El bueno ja ho has vist, eh? Si només és el formatge, la part greixosa que hi afegim, estaria bé. Sí, va. Molt bé, molt bé. Us veig traça, eh? Es nota aquí que no és la primera vegada que ens enfrontem a la cuina. L'Alba està preparant, entenc, la part més de decoració. Sí. Aquí ja estem fent el tope de tomàquets, no? Ara què més
Què més toca? Ara ficaríem una mica de ceba. Si vols, podem fer... Això de la ceba sí que és molt al gust, no? Vale. Perquè, clar... Una mica de cirolla. Vinga. Espera. Si vols, de... remenem una mica. Com l'obrim? Treu tot, sí. Va, va, va. Ah, molt bé, va, pressió. Bé, sí. Mentre aquí pressionen, l'Alba ens explica si podem ficar més o menys ceba en funció de com ens agradi, no? De com ens agradi, no? Perquè la ceba sí que és un aliment, igual com l'all, no? Que... Tom fort. Que és molt fort i potser no agrada massa. Fica-ho si de cas. Hauran d'ajudar una mica. Ara ja va agafant. Posar molt de tomàquet o no? O està bé? Li costa, no, li costa. No, li costa una mica poder... A veure, para-ho. Ara ja veiem, que és sota que comença sí. A sortir el suc, a poc a, veure, a poc anirà... I tornem. Ara ja va prenent això. Anem a posar també entre la síndria, no? Això, si voleu, jo vaig aixafant això... i algú que vagi sí. Posant la síndria. Vale, perfecte. Vinga, vinga, som-hi. Això es treballa en equip, no? Com els escoltes, els monitors, Us preparo... Us preparo el pebrot, mentre... Molt bé. L'ordre és important, Alba? No. Sí, no? Jo crec que ara... Ara. Ara. Molt bé. Mira. Sí, ara hi ha el pebrot. Mira, anem introduint el pebrot, el tomàquet que faltava. El pebrot és al gust, podem posar més, menys... Al gust, també. És que és una recepta que és molt al gust. Si no, seguim la recepta andalusa, doncs, la síndria no? Al final, no? Veig que seria... Sí, la síndria al final. Vale, ara... Quanta ceba hi posem, ara? Jo crec que en mitja hauríem... ja n'hi haurà prou. Hauríem d'intentar anar posant la síndria, sí, mentre el Josep Maria talla la ceba. Ficarem això, També... Veig que això és una mica ull, no? La cuina té aquesta part també una mica d'anar tastant, no?, amb la cullera. Jo cuino molt a ull, Vull dir que... Segons el gust i el costum, també. Hem parlat molt, també, durant aquests mesos del producte de proximitat. Tots aquests productes són dels mercats de Tarragona i, per tant, és molt important també, doncs, exacte, aquests productes que tenim al costat de casa i que ens poden fer receptes doncs, no tan habituals com aquest gaspatxo de síndria, Mira, ara ja estem introduint la síndria, és l'últim pas i ja, mira, us preparo aquí perquè de seguida anirem a emplatar i el que podem fer també és tallar el seitó. No sé si tens mà tu també amb això de tallar seitó. Bueno. El seitó farem així com una... Un caragolat. Caragolat. Ah, vale, perfecte. Vinga. Perfecte. Perfecte, jo crec que ja podem... Alba, podem anar servint? O... Ara hauríem de ficar un polsim de sal, que si vols te'l tiro jo. Vinga. L'oli també n'hi poses aquí o afegeixes després? L'oli, espera't un moment, el ficarem primer la sal i el vinagre, i una miqueta de pebre, i l'oli tirarem al final, perquè si li tirem al final, com puja el color, saps? Queda com més... Vinga, hauríem d'anar emplatant i ho veurem a veure aquest resultat de pujar de color. Una miqueta de vinagre, veig? Sí. I una última sacsejada. I ara tirem a l'oli. No cal, així mateix. Què, té bona pinta o què? I bona olor. Perfecte. Bona olor, també és molt important. Perfecte. Com el treus, Alba? Anem a emplatar. Ara ho traiem amb una mica de... Si m'aguantes tu la base... Perfecte. Molt bé. Ara, per servir-ho, ho hem de girar això. Bueno, ja ho sabeu, des de casa, tot això és molt senzill de fer, ho podeu anar provant. I també dieu-nos-ho a través de les xarxes socials, com us ha quedat a vosaltres aquest gaspatxo de síndria. Si teniu també alguna altra recepta alternativa, podeu veure moltes receptes també a l'Instagram de l'Alba Mossegades de Salut. Cada setmana pràcticament ens penja receptes saludables i de proximitat. Sí, sí, intento cada setmana anar penjant alguna recepta i així doncs tindre l'Instagram ben actiu
que és important avui en dia a les xarxes socials. Ens posarem els seitonets, no?, per acabar de... Sí. D'emplatar, doncs, aquest gazpacho, que ho provaràs aquest cap de setmana amb la família? Ho farem, ho farem. Vinga. Ficarem una mica de síndria. Molt bé. Ara, de fet, és una de les coses que durant el confinament segurament també hi ha hagut com una explosió, no? Has fet pa, també, aquestes coses? Hem fet pa. Hem fet mones de Pasqua domèstiques, també, perquè estàvem en ple confinament per Setmana Santa, per tant, una mica, jo crec que tothom ha anat provant de... Tothom ha fet una mica... Sí. I el Vinga, seitó. Posem el seitonet i brindarem, doncs, amb aquest... No el tastarem, perquè ara anem amb la mascareta, però en tenim moltes ganes, eh? I en el moment que puguem, doncs, tastarem. Però el farem a casa, jo segur, perquè la veritat és que fa molt bona olor. I, a més, ja ho veieu, en molt poc temps hem preparat un gazpacho. Mireu la quantitat que en tenim. Va, agafem un gotet cadascú. Alba, moltíssimes gràcies per aquesta recepta. I xin, xin. Salut. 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 I amb el Josep Maria tornem una mica al lloc d'on veníem, perquè va ser en el moment de tancar i m'has d'explicar quina cançó escoltarem ara mateix. Va, doncs. Cançó que estem escoltant és Bon dia dels pets, no sé per què l'has triat. Per dues raons. La primera, perquè jo crec que és molt difícil no escoltar-la i no agafar una bona dosi d'optimisme i per encarar qualsevol cosa. I després, perquè jo crec que siguis de poble, siguis de ciutat, reflecteix molt bé la vida del dia a dia, de peu de carrer, i que, per tant, fàcilment t'hi trobes identificat amb el que relaten els pets amb aquesta cançó. Doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, per venir-te a passar bé. I amb aquesta cançó, amb aquest optimisme, acomiadem aquesta primera part del programa. Ja us dic que això que sona és una pista. Un sol ben insolent il·lumina descarat tot l'espectacle de la gent. Doncs després d'aquesta pausa és torn per al següent convidat, però us donarem primer les pistes. Un pareo, un encenedor i una eina multiusos és el que ha triat la nostra següent convidada. Aneu pensant, però abans no és estiu sense Jordi Vinyoles. Què tal? Que bé, no? Bueno, mira, d'estreno, què et sembla? Quin lujo, no? Quin poderío, aquest atac 12, no? Aquest plató, aquests colors, aire fresc... Quina enveja, eh? Tots aquests estius anant al carrer picant pedra i una mica calorats. Ei, fa bona pinta, eh? Que no aniràs al carrer, tu. Sí, sí, bueno, però menys. menys. Justament això és el que farem tots els dimarts. Tots els dimarts ens desplaçarem el cap de setmana, anirem a fer seguiment del que passa pel territori. Ara, què passarà el proper dimarts? Doncs que segurament que haurem de fer cara o creu, o anem a Torredembarra perquè hi haurà concert de Vaneres, o anirem a Altafulla perquè hi ha l'alt acústic, no? I justament sempre us explicarem què ha passat. I els dijous ens toca pringar una mica. A veure... Anem una mica venuts ara, perquè ara veurem què ens tocarà fer. Però sempre els dijous hi haurà un repte, d'acord? Els Piconillets d'Índies aquest dijous pringuem nosaltres dos gràcies als codirectors, d'acord? Ah, molt simpàtics. Sí, no me fio. Però a partir del següent dijous sempre serà... intentaré jo fer una mica la figura de productor liante, d'acord? Intentarem manipular i reptar-nos nosaltres mateixos o inclús a l'audiència que ens està veient, d'acord? Fantàstic. Anem Vinga, a veure què ens han enredat. On ens envien, a veure... Jo espero que no siguin activitats aquàtiques. Tu què esperes que no sigui? O dius sí a tot? Vinga, a tot. Va. Corbes. A Prades hem d'anar. Pues mira, Corbes et dic que no, eh? Prades Aventura. Què, coneixes aquest espai o què? No hi he anat. Tinc ganes de conèixer-la. Jo a Prades, des que no hi ha la festa del Cava, que no he tornat. Doncs haurem d'anar demà
dimecres a aquest indret i el dijous veurem què ens han preparat aquests directors i quins reptes. Això serà dijous, però on has estat aquest cap de setmana? Doncs divendres, Espai Jove La Palmera. Sí, sí, amb 36 anys, allà estava a la porta de l'Espai Jove La Palmera, perquè també l'estiu una persona que sempre ho peta és el Pepet Bordes, cantant del grup Pepet i Marieta, i estava a l'Espai sota La Palmera, allí amb el seu ukelele, en algun moment, i vam anar a entrevistar tant els espectadors que hi van anar com també a ell. Doncs som-hi. Doncs som-hi, primer cap de setmana d'aquest programa d'estiu, del Som-hi d'estiu, amb l'Aina Mallol presentat, i servidor, quina tasca té? Doncs apropar-se als llocs, això sí, ben protegit, per saber què està passant. I justament un dels clàssics és que l'Espai Jove La Palmera, ubicat a la plaça Imperial Tàrraco, comenci la seva programació i activitats de dimecres a dissabte, i justament el plat fort aquí el tenim, que és un plaer entrevistar-lo. Pepet, benvingut a Tarragona un any més. Jo estic encantadíssim d'estar aquí, tio, i sobretot en la teva companyia. Ei, qui ens tenia que dir que ens trobaríem amb una mascareta, eh? Bueno, jo estic flipant mandarines. A més, de fet, jo pensava que si era l'entrevista sí que la podíem fer sense mascareta, no? Però ja m'ho dic que no, que aquí hem de fer... com se diu això? Predicar l'exemple. Correcte, correcte. Ei, com ha anat el confinament? Explica'ns, perquè farà més d'un any que no ens veiem. Sí. T'hem vist, farà un any al Teatre Magatzem, t'hem vist presentant un gran esdeveniment a Tarragona com és la Disfressador, te seguim molt per les xarxes socials perquè ets molt actiu, tens novetats d'estiu, però explica'm abans d'arribar a les novetats, com ha anat aquests darrers mesos que no us hem vist? Pues te diré que el confinament m'ha anat de categoria, perquè inevitablement això de teletreballar pues és una cosa que porto per nou, perquè com dius m'agraden molt les tecnologies i és una cosa que domino, i llavors pues, quan va arribar el confinament no em va agafar allà en bragues, hòstia, que ara he de fer utilitzar el Zoom, pues jo ja sabia que era el Zoom i les eines aquestes, total, que he estat relaxat a casa, gaudint de la família i, com que sóc un hiperactiu, doncs fent tot tipus de cançons, propostes per internet, vam fer un festival online en la Creu Roja, vam inventar una versió del Bob Marley per a l'Stay Home, que va acabar sent la banda sonora del Sant Jordi de TV3. Bueno, tio, hiperactivitat musical, que és el que me va, i al mateix temps pues, família i a casa. Com està anant la temporada? Vull dir, com està anant la temporada, tenint en compte que, òbviament, la gran majoria de festivals suspesos, ajuntaments, doncs, les festes majors, tal, però veiem que l'Espai Jove La Palmera, amb moltes mesures, continua programant, imagino que no són els únics, no? Pues mira, me fa molta gràcia que me facis aquesta pregunta. Anava a dir que me gusta mucho que me hagas esta pregunta, però no puc dir que m'agrada perquè realment està caent tot moltíssim. O sigui, que com està anant, home, des del punt de vista artístic, fa una mica de peneta, no? Perquè realment nosaltres, per exemple, pues, se mos encarava un estiu de puta mare i que s'ha acabat convertint en 3-4 bolos en batalla i a veure com los fem, no? Però al mateix temps, pues tio, agraïts. Vull dir, tothom està una mica passant per lo mateix i que tot i així pues, puguis comptar. Mira, avui, per exemple, estem aquí a La Palmera, però este diumenge estem a Sant Vicenç de Castellet. Després tenim un bolo al Carràs, tenim un bolo a la Mercè de Barcelona, que l'havíem de fer davant de 50.000 persones i ara se farà pues, lo mateix, no? Grupitos, invitació i no vamos a passar de 500. Jo què sé, tio, pues tothom està una mica igual, pues t'adaptes i a gaudir la vida i a gaudir el present, que al final és el que compta. I avui què veurem ràpidament? Què veurem avui? Pues bueno, veuré un cachondeo, tío. Et veurem nu? Bueno, lo nom ja ho diu, no? Aquí s'han fet porres ja. Jo he dit que sí. El director no ho tenia gaire clar. Lo nom ja ho diu. Bueno, ja ho veureu. Al final tampoc és que ensenya mai res. Però tu saps que jo, allí donde voy, dejo huella, eh? Correcte, correcte. Perquè a Castelló, tío, bueno, això ja va ser una cosa política que jo ni entrava ni portava, però m'hi van utilitzar i tot, tío, con el tema este. No, jo crec que com a molt, igual veuen un culet blanc, un culet blanc. Bueno, ara el tinc més moreno, que a Mallorca, tio, me'l fico més morenet, saps? Sí. Vull dir que igual veuen un culet una mica més morenet. Molta sort, m'alegro de veure't, i justament nosaltres anem a veure com s'està omplint la sala i anem a veure els primers hits del Pepet. Doncs sovint, ens hem quedat aquí a la porta d'accés de La Palmera i justament ja ens comencem a trobar gent molt peculiar que possiblement els divendres, l'estiu passat, què fes exactament, Octavi, els divendres? Pues jo cada divendres assaig dels Xiquets de Tarragona. Què feu ara els castellers sense poder anar a assajar? A què us dediqueu el temps lliure? Pues estem una mica desorientats, perquè clar, nosaltres teníem solucionats els divendres i els caps de setmana. I ara pues, aprofitem les poques coses que es poden fer
així de cultura i que normalment no podem fer, doncs mira, un concert en divendres feia anys que no hi podia anar. Doncs som-hi, més gent coneguda i en aquest cas el Manel. Manel, tu castellano, però molt actiu en el món cultural i sempre que on hi ha una festa estàs tu, no? Sí, sí, correcte, així és. Primer dia que vens a l'Espai Jove de la Palmera d'aquesta temporada? Sí, avui m'estreno amb aquesta nova normalitat i aquest nou festival. Avui és el meu primer dia. Us en recordeu? Un pareo, un estri multiusos i un encenedor són els objectes que la nostra convidada ha triat per anar a una illa deserta. Però segurament la millor pista és la musical, com us hem dit abans. Si us diem que va ballar al ritme del vin a la festa, del bon dia, dels pantalons curts i els genolls pelats, us ve al cap els pets. I és que l'Anabel Gavaldà, llufa dels pets, durant molts anys va voltar els escenaris del nostre territori i ens va fer ballar. Què tal, Anabel? Moltes gràcies per venir. Molt de plaer. A més, m'encanta estar amb tu. Estem molt contents de tenir-te aquí perquè, a més, la majoria de nosaltres hem ballat amb les coreografies que ens preparàveu. No sé com va ser aquest procés. Et va enredar el Lluís, no?, que és el teu germà. Entre tots et van enredar una mica. Tu, que t'agradava ballar, vas proposar d'entrar a fer coreografies. Com va anar aquest procés? Doncs els pets, o bé, més que ja els pets, sinó la colla d'amics que van formar després la formació dels pets, assajaven a casa meva. A casa meva, amb uns pares, sempre van tenir molt clar que volien crear un espai on els nostres amics poguessin venir a casa. I allà assajaven. Llavors, clar, ho tenia molt fàcil, era simplement baixar unes escales i estar sempre pendent a veure què feien i deixaven de fer. I a mica en mica, doncs, me vaig anar incorporant als aquests moments musicals i al final no van poder dir-me que no. No et van poder dir que no, eh? No. Per tant, no, no, les llufes va sorgir una mica de baixar quatre escales. Totalment, eh? Sí, va ser molt fàcil. M'has portat aquí, que m'ha generat cert interès, un pareo, en aquest cas és un ganivet, però una eina multiusos i un encenedor. Sí. Quin és el motiu d'això, de tot plegat? És que soc molt pràctica. Quan me vau passar les preguntes, primer també no tenia clar si era una illa deserta o no. Si no hagués sigut deserta, amb una visa ho aclareixo ràpid. Però al pensar que era deserta, doncs vaig pensar en coses, la veritat, molt pràctiques. Encenedor, per si necessito fer foc. Primari, no? Tot primari. I ja n'aprendré quan se m'acabi el matxero, suposo que ja hauré après la tècnica de fer foc. El pareo, perquè no sé, com a indumentària. No sé per què, el pareo, la veritat, però va ser com molt impulsiu. I l'eina multiusos, doncs, per això, per poder tallar, per poder viure amb uns mínims, no? I després adaptar-me al medi. Anabel, durant aquests anys que vas estar fent de llufa, no sé si tens algunes anècdotes, no?, que recordes especialment o moments viscuts. Quants anys van ser exactament? 25 anys només. 25 anys, eh? Sí. Només, bueno, res, només. Eh? Sí. Un període curtet. Entenc que moltes aventures, algunes moltíssimes que es puguin explicar. Sí, n'hi ha moltes. De bones a primeres, ara me recordo una que va ser molt divertida. Era amb una llufa que passava a nosaltres, deien Orellaràs. El nostre vestimenta d'aquella època dels 80 era com molt canyera i duíem unes botes altes de xarol, les més horteres que vam trobar a Barcelona. I més recordo el dia que les vam anar a comprar. I res, com que eren molt altes, eren de xarol, eren com a plastificades, ella, aquella nit, com va arribar després del concert, les ficava en una terrassa que tenia. Total, que no sé qui devia tenir en aquella terrassa, que l'endemà teníem concert, perquè fèiem concerts molt sovint, i recordo estar dintre del camerino, ella es va ficar a la bota i hi havia cargols a dintre de la bota. Per tant, aquella sensació de... I després de cridar, què te passa? I van sortir les barbes, els cargols xafats. Va ser molt divertit. Clar, ara que hem tingut un temps per recordar, no sé si trobes molt a faltar aquells moments, no?, de diversió, d'esbarjo, o és una època que va estar bé, però també està bé el que vivim ara. No, la trobo molt a faltar, sí, perquè els pets com a pets és una colla d'amics. No els hi vist mai com els meus jefes. Eren els amics de mon germà, per tant, els meus amics, i fins i tot tenim una complicitat que hi havia de germans. I els trobo molt a faltar, aquelles conyes, els sopars, el postconcert, aquell moment de desplai de camerinos, el fet de conèixer altres grups, ho trobo molt a faltar, sí, moltíssim.
tenim algú que se'n recorda una mica d'aquella època i tenim una petita sorpresa que ens ha explicat alguna anècdota també. Hola, soy Carmen Martínez, amiga i durant molts anys companya de l'Anabel Gavaldà. Què puc dir d'ella? Pues que és una tia fantàstica, que l'estimo molt, amiga dels seus amics, carinyosa i sempre preocupada per tothom. Fa 20 anys estàvem les dues, a l'any 2000, treballant al Venus, en un gimnàs. Fèiem classes d'aeròbic, de hip-hop i de jazz. Muntàvem coreografies i ens ho passàvem superbé. Era molt divertit, ¿vale? A pesar de que treballàvem molt. Els caps de setmana estàvem desitjant que arribés el divendres per sortir, per anar a fer unes tapes i a ballar al port. I què més feien? Doncs els caps de setmana a vegades m'anava amb ella amb els pets de bolo, no a cantar, sinó d'acompanyant, i era superdivertit. Què ha canviat en 20 anys? Doncs mira, ha canviat que som més grans, que hem sigut mares i tenim moltes més responsabilitats. A part d'això, ella segueix sent igual de guapa per fora com per dintre, i jo me l'estimo molt. Petó, Anabel, per tu. Apa! Quina sorpresa, eh? No t'ho esperaves, sí, sí, sí. Oi? Doncs això, canviar coses en 20 anys, és cert, no? Però també és cert que algunes per millor. Has sigut mare, no? Ja són pràcticament adolescents, no? Has estat tancada amb ells aquests mesos que ens han fet tancar, però va ser una mica els fills el fet de deixar de banda una mica doncs, el fet de fer de llufa? No ben bé, no ben bé. Jo vaig tenir el Biel el 2002, d'aquí 4 dies farà 18 anys ja, i una de les anècdotes és que just feia 40 dies que havia tingut el Biel, el primer concert que vam tenir va ser a Tarragona, al Camp de Mart. I el recordo en especial perquè jo donava pit i va ser una mica dramàtic tot plegat i a més la sensació aquesta, no? que ja no ets només una noia, sinó que ets una noia i una mare, i el fet de pujar en escenari i a més ser artista era una mica estrany, era una mica una sensació estranya. Però no vaig tenir cap problema després al llarg dels anys de tenir-lo amb ell. Sí que ja amb el segon fill, amb l'Aina, el 2005, sí que ja la cosa es va complicar una miqueta més. I després també la dinàmica dels pets també, com a grup, potser ja el concepte de llufes, doncs potser ja no encaixava. I llavors va ser com, sí, com més o menys com a mutu acord en el qual vam entendre que ja la figura de les llufes doncs ja no calia. Un cúmul de circumstàncies, no? Però sí. La maternitat, no? Parlem una mica del fet d'esdevenir mare, com et canvia la vida, no? No sé si, a més, en aquests mesos de confinament ho hem viscut tots de molt a prop. Com ho has viscut, tu? Bé, prou bé. Ho hem viscut prou bé. Són adolescents, sí, recordem-ho. Exacte, són adolescents. Per tant, també són més independents. Ja no cal que estiguis al damunt per jugar, per distreure'ls. Vull dir, es treuen sols. Avui en dia, amb les xarxes socials, gairebé ho tenen tot cobert. Amb un mòbil, connecten amb els amics, juguen, veuen pel·lícules, veuen sèries... Per tant, fins i tot es diu, ei, hola, tot bé? I també ens ha ajudat molt que vivim en un poble que a més doncs, tenim relació amb els veïns, és una comunitat, i llavors la part de socialització doncs, també ha estat bastant coberta. Bé, ho hem portat prou bé, sí. I tu? Jo també. Sí, perquè soc casolana, tot i que m'agrada molt sortir. I optimista, Anna. I optimista, sí, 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 està clar, està clar. Mira, jo vaig tenir 3 pensaments. I aquests 3 pensaments em refereixo que al llarg de la meva vida, les decisions que he pres, el fet d'estar confinada, m'han fet pensar que vaig fer una bona decisió. Una és estar amb la meva parella, perquè has pogut tenir mala sort i no estar bé amb qui estava al meu costat. Sí, perquè a més ell, bueno, passava molts caps de setmana fora, ho podem dir, no? Ell és casteller i els caps de setmana tot just deixava de ser cap de colla. Exacte. Tu també hi has pres molta responsabilitat a la colla. Sí, sí, però no ens veia. I per tant heu passat de, això... A no tenir-lo... A tenir-lo molt. A estar allà tot i plen. I, bueno, és la decisió més encertada que he pres a la meva vida, que és estar amb ell. L'altre és viure en un poble... que m'ha ajudat a estar confinada, però
veig els ocells, veig la natura, veig les muntanyes al meu davant. I l'altra, la decisió és que treballo, soc funcionària. Per tant, no he patit pel tema econòmic. Abans tenia una botiga, tenia un negoci, sé que és el ser autònom i patir per tot això. I el fet de, al final, doncs, no seguir amb el negoci familiar i posar-me a estudiar unes oposicions m'ha fet també, doncs, ara per ara, estar més tranquil·la a nivell econòmic. Per tant, són tres decisions de la meva vida que ara, amb el confinament, penso que la vaig encertar. Són importants. Són importants. I la música sempre ha estat present a les vostres vides, no? Ho dieu, que sou molt familiars, no? Que pràcticament tot ho feu en família. La música hi ha estat sempre? Sí, ja des dels meus pares. Són molt, molt musicals. De fet, jo la meva vida no l'entenc gaire bé sense una cançó al darrere. Doncs mira, ara ho demostraràs una mica perquè tenim una petita sorpresa i és que aprendrem a tocar un instrument avui. Ah, que xulo. Som-hi, va. La sorpresa és aquesta, hem agafat un instrument, l'ukelele, i hem buscat, això sí, un mestre que ens ensenyi, en aquest cas el Carlos, ens ensenyarà a l'Anabel i a mi, que no en sabem gaire, oi? Jo tinc un màster de ukeleles. Ara ho demostraràs, eh? Bueno, realment és molt senzill de tocar, i com veieu té quatre cordes, i bé, nosaltres l'únic que farem és ficar a la mà esquerra, serà on ficarem els dits en els acords, i la mà dreta serà la que ens acompanyarà amb el ritme, vull dir que no té més misteri que aquest. Per tant, si us sembla bé... Això és un instrument d'estiu, una mica, no? Sí. Sona molt... Sí, molt mediterrani, tot i que és de Hawaii, l'origen... També fa estiu, Hawaii, eh? Home, sí, un clima tropical. No faria res, nadie. No, no es pot viatjar gaire, em sembla, però ens ho imaginem. No, això ens ajudarà a estar més a prop. Bueno, va, què fem, Carlos? Ens seguim. Tu ets mestre, ets professor d'ukelele. Sí, ara mateix estic donant classe d'ukelele a l'Espai Quese, de manera telemàtica, pel tema del Covid. I bé, el que us ensenyaré ara és bàsicament tres acords, i a partir d'aquí farem una cançoneta, d'acord? Doncs el primer que farem serà, si agafem la mà esquerra, agafarem l'anular, aquest d'aquí, i ficarem el dit anular sobre el tercer traste. Això és un traste 2-3, doncs el tercer aquí, en la corda més primeta de totes. No et perdis, Anabel, que ja et veig que... Bé, és fàcil el tema, no? Vale, doncs ara amb la mà dreta començarem a fer ritme. No ho estic fent bé? Estàs amb l'índex. Ah, vale. Aquest és el cor, aquest és l'anular. Molt bé, hauríem d'haver fet una classe de dits abans, eh? Sí. Vinga. Doncs bé, ara simplement és rasgar molt suaument i... Sí, i fent servir les ungles, d'acord? Perquè així el timbre que dona és molt més brillant. Llavors és... Baixem en quatre dits. Has vist que no en sona ni la meitat que amb ell, eh? Sí. Baixem en quatre dits i pugem amb el pulgar cap a dalt. Això és com tenir un animal, eh? I donar-li carinyo una mica. Vale, molt bé. Si ho fem ara ja seria. Ho podem provar després. Ara es tractaria de donar una mica més de ritme amb aquesta mà. Llavors començarem a fer una mica més de velocitat, d'acord? Vinga, comencem a poc i anirem fent increixento. Vinga, va. Un. És amunt i a baix, amunt i a baix. No té més misteri. No, Aina, t'estàs perdent. Mira, és que... Ja t'he estudiat, eh? És que amunt i a baix i tu te fots aquí. Un moment, aquí qui té la responsabilitat musical és l'Anabel, eh? Però està fent molt bé, l'Anabel està fent molt bé. No, jo soc molt aplicada. Continua, que ara m'enganxo. Doncs vinga, perquè després venen dos acords més, a veure si dona temps. Vinga, va. Un, dos, tres i... A veure. Un, dos, tres i... Molt
Molt bé, vinga, una altra, va. Vale, aquí ja ho tenim ja bé. Ja ho tenim. Vinga, el següent acord és un re menor. Llavors, per fer el re menor, això era un do, llavors el que farem serà el cor, el ficarem en el segon traste a la corda de dalt de tot, d'acord? Just a sota fiquem l'anular, també al segon traste, i l'índex, que és el que ens queda suelto, el ficarem al primer traste de la tercera corda. Vale? Donarà aquest dibuix, eh? Crear aquest dibuix. Doncs vinga, va. Doncs, un, sí, costa una mica. Però bueno, això és, t'acostumes 30 minuts cada dia. Vinga, va. Un, dos, tres i... Molt bé, parem i ara farem l'últim acord de tots. Vinga, l'últim, som-hi. Deixem anar aquest dit d'aquí, l'anular, molt bé, i ens quedarà un fa. Per tant... I ara tornem a afegir el dit i re menor. Ahí hemos perdido un poco. Hem perdut una mica. Sí. Ets més de ballar, eh? Que de... Ja t'ho dic ara. Vale. Ara ja tenim els tres acords. Recordem. Primer de tot, do. Vale. Era el tercer, eh? Vale. Molt bé. Del do passem... Molt bé. Del do passem al re menor. Sí, no me recordo. Sí, aquest d'aquí. Vale. Ai, no, sí. Eren dos, dos en un així. Mira, Anabel, dos aquí, un aquí i un altre aquí i el tercer aquí. El segon. Aquest dit... No, el segon traste. No, el segon acorda, no, el segon traste. El segon traste. El segon traste de la tercera acorda. Aquesta és la tercera corda, això és la segona. Bueno, mira. Ens havia pintat que era molt fàcil i ja ho veieu, que és complicadíssim, mira, eh? Mira, ves. Un, dos... Espera't. I un... Amb aquest. Aquest. No, amb l'última, veus? Un, dos, just a sota... Sí? No, estàs aquí, és aquí. Sort que el Carlos té paciència, per explicar-nos. Aquí. No, el dos, aquí. Aquí, veus? El tens aquí. L'has de ficar aquí, just a sota. Mira, aquest és el segon. El dos. Aquí, molt bé. I l'últim, aquí, aquest d'aquí. Vinga, re menor. Va. Aquí, eh? El tercer. Així. Som-hi, eh? Això hauríem de provar ja de fer la cançó, jo crec, que això, a veure... I ara el deixem anar del mig. Així. I ara tornem a do. Anem a fer la coreografia. Em sona aquesta cançó, Carlos. Quina estem tocant, a veure? Don't Worry Be Happy. Ara. És la que fem. Amb una mica de pràctica això ho trauríem. Ho trauríem segur. Sense compromís, eh? Vull dir, no estiguis obligat a dir que provem, eh? Tampoc. Sí. Molt bé. Escolta'm, creus que els pets poden incorporar nou instrument o què? Hi havia cançons que tocàvem amb l'ukulele. Veus? Doncs mira, potser en el proper concert dels pets, Anabel i Aina fent els acompanyaments. Jo ho veig. Donem les gràcies al Carlos per tenir tanta paciència. No, cap problema. I no descartem fer classes d'ukulele. No, clar que no. Moltíssimes gràcies i amb l'Anabel. Ara sí, ens explicarà quina és la cançó que posarem al final. Aquesta cançó tan feminista, segurament, és la que ha triat l'Anabel Gabaldán. No sé exactament per què, si precisament per aquest rerefons. Sí,
Primer, bàsicament, perquè és potser la cançó que més m'emociona quan la sento. Estic on estigui i ja m'he de moure, el meu cos em demana ballar-la. I perquè Aretha és, per mi és la veu, és la cantant per excel·lència. I just aquesta cançó, el seu rerefons és que la va escriure Otis Redding i la cançó no tenia res a veure amb el missatge que després li va donar l'Aretha. El missatge d'Otis Redding era que demanava respecte a la seva dona per quan ella arribava de casa. Ell va considerar que després d'una gira dura i venia a treballar, la seva dona doncs, havia d'estar d'una manera molt sumisa i que tot ho havia tenir preparat perquè ell venia de treballar. I Aretha li va donar un tom completament diferent i a la lletra de l'Aretha el que s'ha demanant és que si tu vols respecte, t'has de fer respectar. I bé, no té res a veure la de Otis, a més la de Otis va passar sense pena ni glòria. I la versió de l'Aretha, juntament amb els coros de les seves germanes, va guanyar algun premi tot. Doncs amb aquesta força, amb aquesta energia, ens despedim de l'Anabel. Moltíssimes gràcies per passar pel Som-hi d'estiu. I a vosaltres, moltíssimes gràcies per seguir-nos. Ens veiem dijous.